Del 18 al 27 de maig, les instal·lacions del Club Tenis Serra Mar acolliran el quart torneig del circuit Audi Padel Series 2023. David García, entrenador de tenis i pàdel del club, ens obre les portes de les seves instal·lacions per parlar-nos d'aquesta cita. El torneig se farà del dijous 18, al tindre dos pistes començarem més pronte, al dissabte 27, que seran les finals de les categories principals en dissabte de tarda. Nosaltres tenim pensat que hi haurà entre 60 a 70 parelles. Els anys passats n'hem tingut una mica més, però per dates d'altres tornejos igual tenim un poc menys enguany. Animo a tota la gent del territori ebrenc i part de la Comunitat Valenciana que vinguin aquí. Tenim una piscina que és bastant gran, tres pistes de tennis, que és on realitzem les classes, i dos de pàdel, que les veu aquí detrás. Després tenim un camp de futbol on els xiquets realitzen físic.